Per consultar el correu podem anar a la secció social, apartat correu, on podem veure la bústia de missatges rebuts. Podem prémer sobre qualsevol missatge per llegir-lo. Veiem qui ens l'envia i quin és l'assumpte. Aleshores, podem introduir l'assumpte i passar a escriure el correu. Quan haguem acabat d'escriure, premem Enviar.